Sí, bona tarda. Bé, el compte general ho explicaré també una miqueta perquè per qui ens estigui escoltant que se'n pugui fer una idea. Es tracta bàsicament de la liquidació dels pressupostos, inclou molta documentació, com s'ha comentat, als organismes autònoms, a BNG Aparcaments, Neàpolis, etc. També els comptes de recaptació. Això. Bàsicament té dues parts. Una seria la liquidació pressupostària, que es tracta de dirimir si els números que en el seu moment es van presentar al seu dia quadren amb el que finalment ha acabat sent, i l'altra part és el que correspondria, això és la liquidació pressupostària, i l'altra seria, diguéssim, la liquidació de tresoreria o el resultat de tresoreria. Aquesta part primera de pressupost és veritat que s'ajusta, és correcte, s'ajusta al que es va preveure que s'ingressaria, amb el que es va preveure que s'ha gastat, i això acostuma a ser així perquè hi ha eines per poder-ho calcular correctament. Però l'altra part és segurament la més important, perquè és la que ens dona un resultat final, que és el cash, el resultat de tresoreria, que és el que indica el nivell de solvència que tenim com a Ajuntament. Això és important perquè és el que ens permet saber també a què podem fer front. Si bé la primera part de la liquidació pressupostària es pot resumir com a positiva, la segona, la liquidació de tresoreria, o el que es diu el resultat de tresoreria, que és el romanent, el que queda, és negatiu, i és de 1,2 milions d'euros negatius. L'any passat ja va ser negatiu, va ser de 2 milions, aquest any de 1,2. Per què tenim un romanent de tresoreria negatiu? Nosaltres ho considerem un aspecte força negatiu. L'explicació bàsica seria que la gestió del govern a nivell de tresoreria deixa bastant a desitjar. Tampoc és una novetat perquè és una mala gestió que s'arrossega des d'anys anteriors, però l'explicació tècnica és una mica més complexa i requereix una petita explicació. Per això demanava també que em deixessin allargar una mica. Per més que s'augmentin cada any, apuntem uns ingressos que no cobrarem mai. És un dret que tenim i no hi hem de renunciar. Són uns ingressos que realment ens corresponen, però a la vegada som plenament conscients que no els cobrarem. Parlo de multes que recorren o que pel que sigui no s'acaben cobrant, vendes de solars que en el seu dia s'apunten com a ingressos i no s'acaben produint, impostos que tampoc no s'acaben cobrant per diverses raons, etc. La llei ens obliga, quan passen uns anys i seguim sense haver cobrat aquests drets reconeguts, que és el saldo, diríem, que no s'arriba a cobrar drets nets però que no se'n diu de dubtós cobrament, ens obliga a donar-los de baixa, se'n diu de proveir-los, que es diu. Si passen tants anys hem de donar de baixa un 50% de l'import, si en passen tants més un 75% i així fins al 100% de tot l'import. Però a banda del que marca la llei hi ha un criteri que pot variar d'ajuntament a ajuntament, i en aquest cas no deixa de ser curiós que l'Ajuntament que té d'alcaldessa la presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència prioritzi els criteris que marca una llei espanyola per sobre d'aquells que recomana la Sindicatura de Comptes catalana, que fa les seves recomanacions. Per què són importants aquests criteris? Ja dic, aquí no estem dient que no s'estigui complint la llei, sinó que hi poden haver diferents criteris, i són importants perquè la dotació de dubtós cobrament és el que acaba marcant el resultat del romanent de tresoreria, que és, a la vegada, com deia abans, allò que ens diu si som o no som solvents. Per tant, si el número és negatiu, 1,2 milions d'euros negatius, tenim que l'Ajuntament de solvent no ho és gaire. Per què l'Ajuntament no fa servir els criteris de la Sindicatura de Comptes a l'hora d'establir aquells diners que no acabarem cobrant? Doncs perquè si ho féssim, i això és una opinió que tenim després de fer els nostres propis càlculs, veuríem que el forat de tresoreria, si prefereixen el romanent negatiu de tresoreria, hauria de ser més gros. Ens fa l'efecte que aquest forat de tresoreria no és una imatge fidel de la realitat dels comptes municipals. Els criteris aplicats s'ajusten a la realitat, ja ho he dit abans, no ho dubtem pas, però sí que tenim dubtes dels criteris que siguin els més apropiats. Ens fa l'efecte, repeteixo, en base als nostres propis càlculs, que no estem sent del tot sincers com a Ajuntament amb nosaltres mateixos. És com si ens miréssim al mirall i creguéssim que la imatge que ens retorna som més guapos del que realment som. És una qüestió de punts de vista. Nosaltres creiem que hi ha una diferència entre l'autoestima i l'autoengany. L'any passat es van provisionar
aquesta xifra era de 10 milions d'euros i aquest any se n'han provisionat uns 6 milions, és una diferència notable. Per posar un exemple, les quotes urbanístiques del 2008, que sumen 2 milions d'euros, estan molt ben anotades al registre, però difícilment les arribarem a cobrar mai, o com a mínim és poc prudent considerar el contrari. Tot això que semblen tecnicismes té una traducció bastant fàcil d'entendre. Quan hi ha un romanent negatiu s'ha de finançar d'alguna manera. L'any passat l'Ajuntament va haver de demanar un préstec de 1,9 milions, aquest any no l'hem de demanar perquè es va passar un crèdit de curt a llarg termini que possibilitava que això quedés cobert, però clar, si en lloc d'1,2 milions d'euros el forat de tresoreria és més gros, resulta que hauríem de demanar un préstec més elevat i això significaria que l'any que ve hauríem de pagar més, encara més, en concepte de despeses financeres i en conseqüència l'acció de govern quedaria reduïda encara més. És a dir, tot això que he dit el que es pot resumir en que si ja tenim pocs diners per fer inversions, fer manteniment, contractar personal, etc., els números reals són encara pitjors. Per tant, aquesta és la nostra percepció. S'ha preferit amagar les xifres reals sota la catifa, d'alguna manera, tot molt legal, i anar tirant endavant. És obvi que l'any que ve tornarem a tenir un forat de tresoreria perquè el que s'està fent és xutar la pilota endavant i qui dia passa any empeny. Potser ens diran de forma eufemística que prefereixen anar provisionant aquests ingressos que no cobrarem paulatinament justament per assegurar els serveis públics. És a dir, que el motiu per no posar sobre la taula els comptes tal com són és perquè això collaria encara més les arques municipals. Si aquesta és la raó, llavors els demanem que ho explicitin clarament, que ens parlin clar i ens diguin, mireu, els números no surten de cap manera, però preferim anar-ho fent a poc que no pas assumir de cop la grandària del forat, que és un forat negre gairebé. Això és el que demanem, que reconeguin el forat i que no s'escudin en tecnicismes. En nom de la transparència, en la qual tots ens omplim bastant la boca, ens agradaria que s'expliquessin les coses tal com són, no nosaltres, que més o menys ja ho hem anat entenent, sinó la ciutat que s'ho mereix, almenys es mereix que li expliquin sense subterfugis la situació dels comptes del seu Ajuntament. I això ens permetria, un cop sapiguem, diguéssim, de quin mal hem de morir, a partir d'aquí sí, fer un pla per intentar prendre les solucions, les mesures que realment necessitem. I per totes aquestes raons el nostre vot serà igual que el romanent negatiu.